Aquesta no és la història d'una loca, com diuen aquella gent. Tampoc d'una cega ni d'una dona gran. No, sóc mig cega i tinc l'edat que tinc, però aquest no és el problema principal. Si algú surt d'aquí dient que aquesta és la història d'una loca, d'una boja vella, no podré fer-hi res. No estic en condicions de barallar-me amb ningú. Però voldrà dir que no heu entès res. En tot cas, a mi m'agradaria que interpretéssiu aquesta història com la d'una mestra que es va equivocar, que va perdre la fe, podríem dir. Oh, estic fent un spoiler? Quin greu.